Bé, doncs amb això és un mestre i un deixeble que estaven fent un retir de silenci, no podien parlar i també tenien prohibit tocar a les dones. Llavors havien de traslladar-se d'un monestir a un altre que estava bastant lluny i s'havien de passar quasi tot el dia caminant per arribar a l'altre monestir. I ho feien molt lentament, caminant, molt concentrats amb el caminar, en la respiració, anaven mirant les coses, no es deien res, així com ho fan els monjos. I resulta que en el mig del camí hi havia un bassal molt gran, i a l'altre cantó del bassal hi havia una dona que anava una mica carregada i era una mica ja gran, i tenia problemes per travessar i per passar el bassal. I amb això que quan van arribar allà, el mestre va saltar, va agafar la dona en braços, va tornar a saltar i la va deixar. I amb això que el deixeble, també va saltar el deixeble, i el deixeble anava pensant: però el meu mestre està boig? El meu mestre què ha fet? Però si tenim prohibit tocar les dones. I anava caminant i anava pensant. Però és que a més, és que no només l'ha tocat, perquè mira, tocar-la, és que l'ha agafat en braços i se l'ha posat aquí. I la cara, és que la cara està aquí, jo ho he vist. I anava caminant i anava pensant, és que el meu mestre... Al final ja estaven arribant al monestir, ja no va poder més i va trencar el silenci i li va dir: mira, mestre, és que jo no entenc una cosa, com has pogut fer això? Com és que has agafat aquesta dona i l'has creuat? I el mestre li va contestar: mira, jo he agafat a la dona i l'he creuat, però és que tu te l'has endut fins aquí. Aquest és el primer. I va el segon, que també, això és d'un samurai, un samurai del Japó, que era el gran samurai, no un qualsevol, el gran. Era un samurai que es creia el millor, havia guanyat batalles, era el millor guerrer, i ell tenia molt clar que ell havia estat instruït pels millors mestres i ell era el més gran samurai. Però tenia una incògnita. Aquest samurai volia saber quina diferència hi havia entre el cel i l'infern. I ja ho havia preguntat a diversos mestres i no li havien sabut respondre i estava com una mica ja que dient que ningú podia respondre perquè no se sabia aquesta resposta a la seva pregunta i estava una mica així i un dia li va dir: mira, jo conec un mestre que viu a la vora d'un riu, que és un mestre que és molt savi, de veritat, per què no vas i t'acostes i potser ell sí que et podrà contestar. Bé, tothom diu que és molt savi, però ja veurem. Però bé, va pensar que per intentar-ho no perdia res, perquè ell volia saber aquesta resposta. I es va acostar i li va dir, quan va arribar, li va dir: mira, jo sóc el gran samurai i tinc una incògnita. Jo vull saber quina diferència hi ha entre el cel i l'infern. El mestre el va mirar així. Tu, un samurai? Tu et penses que ets un samurai? Tu no ets un samurai ni ets res. Tu ets un papanates que vaig dient que ets un samurai, però tu no ets res. Tu què t'has pensat? Tu no arribes ni... I amb això que el samurai, en sentir les paraules del mestre, li va començar a posar una ira, va agafar l'espasa i el mestre li va dir: això és l'infern. El samurai, quan va veure la grandesa d'aquell mestre, va baixar l'espasa i va dir: gràcies, això és el cel.